Català per a extraterrestres. Però parla'm de tu. Ets supersticiós? No, en absolut. Diuen que ser supersticiós dona mala sort. M'han dit a l'agència matrimonial que t'agrada parlar bé. M'agrada molt tenir cura de la llengua, i a tu? La veritat, de ninguna manera. Ninguna no. És incorrecte. Diu que vol canviar de pretendent? Sí. El vull canviar. Molt bé, D'acord. n'hi enviem un altre. Espera. Ei, m'envien de l'agència. Som el nou pretendent. Segur que tu també dius molts barbarismes. Sembla un barbarisme aquest beso? Amolla en sabatot. Es diu besado i no beso. Avui mateix em dono de baixa de l'agència.